Y estaba alegre, con nuestro momento de la vostra presencia. Amb una copa plena fins dalt, brindeu com els enamorats pels llavis de la vostra estimada. Us cuideu. Si hi ha aquest cuidat entre vosaltres, encara fa més... Estàs aquí buscant-la, però de moment és un mito de madre, és allà, Diable Claudi, me n'he d'anar. Ja se m'acaba dels meus 12 mesos. Aquí es troben una pau de canya. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita. Cum